Hola, bona vesprada. Soc Alicia Faus, soc psicòloga, estic encantada d'estar de nou així amb tots vosaltres. I avui anem a parlar de l'adolescència, de com ha afectat la crisi del Covid-19 als adolescents i als joves i què podem fer per a facilitar la seva adaptació a la nova normalitat. Bé, els adolescents es sentien, quan va començar tot això, es sentien un poc abandonats, un poc com que de nosaltres ningú se'n recorda. Sentien a les notícies parlar de la gent major, perquè era el col·lectiu més vulnerable, sentien parlar de que moltes persones havien perdut la seva feina, sentien parlar de que moltes famílies tenien que treballar des de casa, sentien parlar de que els xiquets necessitaven eixir perquè ja portaven molt de temps confinats, però d'ells no sentien parlar. Acostumbrats a ser sempre protagonistes de la història, ara no sentien comentar res d'ells. Vale, quina era la seva situació? La seva situació era, a nivell social, bueno, sabeu que en aquesta època, en l'època de l'adolescència, els amics són molt importants. Quan tenen una bona notícia, el primer que fan és comentar-la als amics. Quan tenen algun percans, el primer que fan és comentar-ho als amics. I ara això no era possible. En lo qual el mecanisme de discutir que la meva família m'enfade, me'n vaig a casa de la meva amiga o del meu amic, li ho conte, em desahogue i torne a casa i un poquet més calma, no era possible reproduir-lo. En lo qual ahí hi havia un foco de tensió que no es resolia. Això a nivell social. A nivell familiar, pues bueno, ocorria lo mateix. Tant de temps la família i els joves junts, convivint, pues fa que els roces es magnifiquen i que d'una pequeña cosa acabem en discussió. Els pares també tenien que adaptar-se a la nova situació i de vegades pues, no teníem la paciència necessària per entendre el que estaven sentint o vivint els joves. Això a nivell familiar. A nivell acadèmic, entrem en aquesta crisi i es suspenen totes les classes. Les universitàries, les de primària, les de secundària, es suspenen totes les classes. Bé, d'entrar, mira, fantàstic, uns dies de descans, estupendo. Però clar, van passant els dies i havíem de fer alguna cosa per no donar per perdut el curs. En lo qual comencen a donar-se classes a distàncies, comencen a manar activitats a distància i els professors, que tampoc és que tingueren massa experiència en este assunt, quizá de manera inconscient comencen a sobrecarregar les tasques per a casa en tota la bona intenció de que, ja que no podien assistir presencialment, pues donar-los feina per a que no perderen el curs. En lo qual, els joves comencen a sentir desassossego i ansietat en el dia a dia, molt antes de l'època d'exàmens. Un altre foco de tensió en els joves. Bé, a nivell emocional. A nivell emocional, sabeu que en aquesta època les emocions estan molt a flor de piel. ¿Vale? Els joves van, con les emocions dels joves van com si fora una muntanya russa. Van pujant i baixant al llarg del dia en una freqüència alta. No n'hi ha estabilitat. ¿Vale? Entonces, emocions com la ràbia, l'ansietat, l'enfado, la tristea, la frustració, l'avorriment. Anaven succeint-se unes darrere de les altres. De vegades eren capaç de veure-ho perquè passava davant nostre, però de vegades ells es tancaven en el quarto i no ens enteraven de lo que estaven experimentant a nivell emocional. En el perill que això suposa a l'hora de acabar en trastornos psicològics. Val? Un altre foco de tensió a nivell emocional. A nivell professional. A nivell professional, pues, eren molts els joves que tenien alguna coseta
va treballar alguna coseta pues, per als caps de setmana, o ja tenien programat per a Falles, o per a Pasqua, inclús per a l'estiu, ja tenien mitja paraulat, què fer, coses que fer, i estaven contents per això. Hi havia molts joves que estaven fent pràctiques d'estudi, i ja els havien comentat que igual acabaven quedant-se allí perquè estaven contents en ells, i bueno, també hi havia joves que estaven en els primers mesos de la seva primera feina, i molt bé, era un nou camí que estava començant i estaven molt il·lusionats. De sobte tot això es talla i no se sap si es reprendrà en el futur o no. En el qual tenim ahir una altra font de frustració i de tensió que ells es costa gestionar. Finalment, a nivell lúdic, ells, els joves, no solen tindre aficions que puguen mantindre des de casa, com pugui ser la lectura o com pugui ser la cuina. Les seues aficions sempre van al voltant dels amics. Sempre estan o en un festival, o anem al cine, o anem a la platja, o fem un viatge, i ara no podien utilitzar-les, en la qual no hi havien les vàlvules d'escape habituals. D'acord? Entonces, este era el panorama que tenien i tenen encara molts, molts joves. Val. Com podem fer davant d'aquesta situació? Què podem fer per tirar-los una maneta i ajudar-los a que accepten les noves circumstàncies de la millor manera possible? Bé, primer, tenim que tratar d'entendre la seva frustració en el tema social. Tenim que tratar de posar-nos en el seu lloc i tratar de comprendre com es senten pel fet de no poder compartir la seva vida amb els amics. Perquè és molt important per a ells això. I s'ha tallat. Ara ja estan reprenent poc a poc, però encara no poden fer-ho com estan habituats a fer-ho. Val, doncs tenim que ser capaç d'entendre, d'empatitzar en ells i entendre que es senten molt a soles. Podem tindre conversacions franques en ells, diguent-los que entenem la seva postura, entenem el seu estat d'ànim davant d'aquesta situació, de que no poden compartir la seva vida amb els seus amics o amb les seues amigues, i una vegada parlat podem en seguida passar a proposar-los què podem fer. Què podem fer per solventar això, perquè igual es prolonga encara una temporada. Què podem fer perquè tu puguis seguir disfrutant del contacte en la teua gent, en els teus amics, en les teues amigues, sense posar en perill la teua salut. Quizà siga una bona idea augmentar el número de temps permitit per estar en les redes socials, per estar en el mòbil, per compensar d'alguna manera el que no poden fer de manera presencial. Entonces, quizà això siga una bona idea, de forma temporal, de manera que només acaben això i ja tornen a limitar-se el consum del mòbil i puguen passar més temps en els amics. També és important que fomentem la seva imaginació per a que quan isquen al carrer i estiguin de nou en els seus amics, imaginen formes de passar-ho bé sense estar damunt uns dels altres, a veure si m'explique. Quan jo m'assome al balcó i veig els grups de joves passejant, estan la mascareta la porten o així baix o així dalt. Estan tots en el mòbil, uns damunt d'altres, compartint coses. Estan fent el que han fet sempre. I això ara no és prudent. Entonces estaria bé estimular-los a que pensen formes de passar-ho bé, de riure's, d'interactuar, sense estar tan damunt uns dels altres. Vale. Una altra cosa que hem de tractar també d'entendre és la seva frustració davant de l'anul·lació de totes les festes que tenien, totes les festes de fi de curs universitari, de fi de curs de batxiller, de fi de curs de secundària, totes les festes de graduació, tots els viatges, s'ha suspès completament. Molts joves en diuen que tenien molts plans per a Falles, s'han suspès completament. I encara que tots han tingut que suspendre alguna cosa,
Però per ells és més greu, ells no estan acostumbrats a rebre un no per resposta, no estan acostumbrats a no aconseguir el que volen. I això era una de les coses més esperades de l'any i ara s'ha tingut que suspendre. Entonces, a veure com podem posar-nos en el seu lloc per entendre el seu abatiment, la seva frustració. Val, una altra cosa important que val tant per als adolescents com per a qualsevol altre col·lectiu. Crear rutines. Crear horaris que ens permetisque seguir endavant en la vida, en la nova situació, de la manera més aproxima a com ho fèiem en el passat. Rutines i horaris i moments per al treball, moments per al descans, moments per a socialitzar-nos, moments per a divertir-nos. Hi ha temps per a tot. Quizà una bona idea seria proposar que la primera hora del dia, que està la ment més descansada i més desperta i més receptiva, s'utilitzarà per a treballar. Un temps per a treballar. I després ja per a estudiar o per a seguir l'ocupació que tinguin. I després ja el resto de temps ja per coses més relaxades, més distendides. Eixe model és el que més s'aproxima al que feien. Normalment els xavals van a classe de matí i la primera part del dia està dedicat a treballar. I després ja ve el descans o els amics o el que siga. Vale. Una altra cosa important. Tenim que parlar-los, tenim que ensenyar-los a expressar i a acceptar les seues emocions. Quan una persona expressa les seues emocions, aquesta emoció deixa de ser tan important. És a dir, si una persona es sent enfadada i és capaç de ser conscient i verbalitzar-ho, de dir, pues, estic enfadada, és que estic hasta els nassos, és que ja no puc més en això. A partir d'ahí, ja ho has dit, i ara què? Pues ara passo a lo siguiente i ja està. És com que ja t'ho has tret un poc de damunt i pots seguir en la teua vida. A nosaltres també ens ha passat. Als adults també hem tingut moments, i estem tenint moments de decaïment, d'abatiment, de que ja no puc més, i quan arriba un moment així, pues és de sàvios acceptar-ho, dir avui no puc, en la rutina de sempre, no puc, vaig a fer una altra cosa, vaig a fer-ho d'una altra manera, vaig a descansar, vaig a relaxar-me i quan puga ho reprendré de nou. Si ells mos veuen actuar així, ells també ho utilitzaran. Entonces no s'acabarà el món si un dia tenen un mal dia i no poden avançar res. Pues no passa res, avui no tocava, demà més. Vale? També és important que siguin conscients de que totes les emocions no han sigut negatives, de que totes les experiències que hem tingut i que estem tenint en el confinament no han sigut negatives, també han passat coses agradables, també han compartit moments molt bonics, també ens han rist, també hem aplaudit en el balcó i ens han posat a ballar, també han hi hagut coses molt boniques, fer-los conscients de que tot no ha sigut negatiu. Vale. Una altra cosa important per a nosaltres, com a pares, com a mares, no cal agarrar al peu de la lletra tot el que diuen en este moment. No fa falta aclarir en este moment, aclarir cada paraula malsonant, cada frase inapropiada, no fa falta. No fa falta enfocar-ho com un pols que tenim que guanyar, perquè si no entrarem en una escala que no fa falta, que no porta a ninguna part. Si hem sigut capaços d'entendre la seva frustració davant del moment que estan vivint, serem capaços d'entendre també el que diguen, frases que no proceden. Si són molt greus, doncs s'han de corregir i s'han de corregir i s'ha de dir, marcar la norma i la pauta i dir no, així no pots parlar-me. Però potser no és tan important i fem un poc la vista gorda i no passa res, que quizà ara no sigui el millor moment per a demostrar a cada segon qui és el que mana en casa. D'acord? Val. Tampoc fa falta eliminar les normes de la casa. Més ara que estem tots convivint. Hi ha unes normes que s'han de respectar i que s'han de complir perquè tot funcioni. Sí que seria bona idea igual relaxar-les un poc o crear unes normes noves
que només valguen per aquest període de temps més light, més flexibles, i només superem aquest moment i ja podem tornar a la rutina de sempre. Pues, per exemple, si sempre s'ocupava el nostre fill de la roba i ara nosaltres estem en casa i el veiem un poc agobiat, pues no passa res de dir, bueno, no passa res, jo m'ocupo de la roba ara i en un altre moment ja ho faràs tu, no passa res. És a dir, que tenen que tindre normes, eh? No val que els pares tinguem totes les obligacions i els fills tinguin tots els privilegis, això tampoc, però entre un extrem i l'altre sí que es pot anar a flexibilitzar un poc les coses i serà positiu. Vale. Fomentar el diàleg. Fomentar el diàleg entre ells. A veure, quizà, sense donar-nos compte, la manera que tenim de dialogar en ells, sempre, com sempre anem marcats per les presses i per el rellotge, pues la manera de dialogar en ells sempre és en modo interrogatori. On vas? A quina hora te n'aniràs? I a quina hora tornaràs? I en qui tens que anar? I on teniu que anar? I ese modo de parlar, pues bueno, no és molt relaxant, que digam. Els jovens pues, comencen moltes voltes a dir pues sí, pues bo, pues ja te ho he dit. Quizá ara siga el moment per establir un altre tipus de conversació en ells. Quizá és moment de preguntar-los què opinen de les coses. Entonces descobrirem, quizá descobrim, que el nostre xiquet, la nostra xiqueta, ja no és tan xiquet i ja no és tan xiqueta, ja és un jove que té criteri, que té idees i és fantàstic descobrir això. Entonces serà un plaer per a nosaltres i un plaer per a ells, que ja dialoguen amb nosaltres d'altres temes i d'una altra forma. I ara és un moment magnífic per aprofitar-lo. Bé, i finalment, quan isquen al carrer, que ja estan fent-ho, a veure, ells davant d'esta crisi sanitària es senten invencibles. Això no va amb nosaltres. Nosaltres som forts i a nosaltres no mos afecta. Igual mos passa ni mos enterem. Ho viuen a Xina. Entonces no consideren necessari prendre les mesures de seguretat que no paren de dir que tenim que prendre. De fet, el que vos diu de la mascareta se la porten penjant o pagam un tomava en el puesto que toco en tots els altres. Vale. Això tenim que insistir, igual que podem fer en el tema de les drogues, igual que podem fer en el tema del sexe. Tenim que insistir perquè al final sí que queda. És cert que ells no són el col·lectiu més vulnerable, però sí que és cert que ells poden portar la malaltia a la casa, a sa casa, on estan les persones que ells estimen, on estan els iaios, on estan els pares, que sí que tenen una edat i que sí que potser són més vulnerables. I si ells no es cuiden, poden passar-ho a les altres persones. Entonces és molt important, no només per cuidar-se ells, sinó per cuidar també a la gent que volen. I això tenim que insistir moltes voltes perquè, ja vos dic, la seva sensació general és que això no va amb mi, això afecta a altres persones, però a nosaltres no. Val? I això és un poquet un resum de lo que podem començar a fer perquè ells es posen en marxa de nou i això repercutisca lo menys possible en el seu estat d'ànim. En funció de com vagin passant les coses, es reunirem de nou i seguim parlant d'aquest tema o d'altres. Moltes gràcies per la vostra atenció.